Conta la llegenda que Mahoma sempre tenia un anell i al morir l'anell va aparèixer en una caixeta davant de la porta de la mesquita de Jara. Una pandilla de xics el va trobar i van crear una secta anomenada els Guardians de l'Anell. Al cap d'un temps van expulsar a tots els moros d'Espanya i el jefe de la secta va dir que ell estaria allí fins trobar l'anell i quan el trobara que tornaria al seu país. Ferran és un xic de 18 anys i se n'anava a passar les vacances al seu poble Benifairó amb el seu cosí Pep. Pep li va presentar a tots els seus amics que tenia, sobretot a una xica anomenada Anna. Ferran era el fill d'un catedràtic de la Universitat de Barcelona i el seu pare va morir d'un infart al cor mentre que llegia uns papers sobre la mesquita de Jara i un anell perdut. L'oncle de Ferran li va dir que ell havia comprat una vella casa i que queria construir en ella i per a construir necessitava que algú el derribara i li proposava que ells el derribaren i ell li pagaria per a tindre diners en les festes i ell va acceptar el treball. Quan ells van destruir la casa i quan van destruir van trobar una mini caixeta que dins tenia uns papers que ficaven que l'anell de Mahoma es trobava en la cima del castell del Vigilant. Ells van pensar que seria el castell de la mesquita de Jara. Total, al dia següent van quedar. Al dia següent, quan van arribar, se van donar compte de que la mesquita, de que la torre del Vigilant estava destrossada. I Ferran va pensar que algú ja sabia que ells hi ven a buscar l'anell. Total, una xica anomenada Concha li va dir a Ferran que l'anell podria estar en la cima del castell de Benifairó. I al dia següent van quedar altra vegada i quan van arribar al castell de Benifairó van també veure que estava tot destruït. I Ferran ja sospechava molt i ell creia que el guardià de l'anell es trobava en la pandilla d'amics que tenia. I Ferran li va dir a la seva amiga Anna que ell pensava que estava en la cova que hi havia debaix de la torre de Benifairó, on un vigilant vigilava tots els tresors. I van quedar el dia següent, però Ferran, com no se fiava, va anar de nit. I quan va anar, va veure que Anna era el guardià de l'anell. Ferran li va dir a Anna per què no se l'havia contat, perquè ell confiava molt en ella. I Anna li va dir que no sabia les seves intencions. I Anna li va dir que si volia, que ell també podria ser un guardià de l'anell. I Ferran li va dir que val, però que tenien que guardar aquest secret. I l'anell, ells pensaven que tenien que deixar-lo allí, en la mesquita de Jara, perquè Mahoma, quan va morir, el va deixar en representació de tots els moros d'Espanya. Fi.